Bon dia, buscadors. Continuem amb les cartes dels raigs. Ara hem de parlar del tercer raig. Si surt una carta del tercer raig, que és aquesta que veieu aquí, veureu que és de color verd. Treballem el verd, abans no l'he comentat, en el blau, en el segon raig és de color blau, en aquest és el de color verd. És l'energia que pots imaginar, visualitzar, vestir-te, buscar pedres d'aquest color, etc., que t'ajudarà a potenciar aquesta energia, tot el que té a veure amb el tercer raig. Però el més important és el que l'ànima t'està dient. Aquest tema és important per tu, la pregunta que has fet, el tema és important per la teva evolució, no és un tema qualsevol, sinó que és molt important ara, en aquest moment, perquè tu puguis continuar avançant a l'evolució. I que has de fer servir l'energia del tercer raig. L'has de fer servir també a la vegada vol dir que l'està donant l'ànima, no és perquè sí que te diu fer servir això, si no la tinguessis no la podries fer servir. Aleshores, en aquest moment en tens, fes-la servir. I fixa't, jo faig, és la paraula, la frase curta, no? El verb, jo faig, és fer. I el nom, intel·ligència activa, o activitat intel·ligent, que a vegades es diu així també, el mateix, intel·ligència activa, activitat intel·ligent. La qüestió és fer servir el cap, la raó, la ment, per fer plans i posar-los en pràctica. No és anar impulsivament, el que jo penso faig i ja està, per exemple, que això seria el primer raig, ni tampoc és el segon raig que jo estimo i vaig mirant en tranquil·litat i més aviat en passivitat. No. El tercer raig és fer, molta. És moment, t'està dient que és un moment que veuràs que hi ha possibilitats de fer-ho, però a més que tu tens aquest impuls de moure't i fer moltes coses. Moltes, o potser no tantes, però sí ràpidament. No és qüestió de lentitud, és qüestió d'anar fent. Utilitzar, això sí, la ment. No és impuls, fer moltes coses impulsivament, sinó planificar, veure, pensar què vull fer, què puc aconseguir, de quina manera ho faria, planificar, ho faré així, i llavors fes. No t'ho quedis en la ment, perquè això llavors et farà mal. L'energia que es queden aquí al cap, com a mínim tindràs mal de cap. El que importa és que tu facis plans, planifiquis sobre aquest tema del que has preguntat, lògicament, i ho posis en marxa. Activitat intel·ligent. Si hi ha dubtes, en els comentaris. I si no, ens veiem en el següent vídeo.